Volem solucions! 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 Bé, companys, ja sabeu que cada últim divendres de mes, fins que no es reobriga la futura empresa, tornarem reunint-nos així i, bueno, hi ha diversos tipus i diversos nivells d'informació que anem a compartir amb vosaltres. Aquells que no heu cobrat encara la part proporcional a paga extra, en principi nosaltres tenim 13 treballadors registrats. Sabíeu que hem passat aquesta informació de nou, en els DNIs, tota la història dels liquidadors, per veure si finalment això se va resolent. Ens diuen lo de sempre, que sí, que van resolent 1 o 2 casos per setmana i coses d'això. Bueno, doneu-los molt la vara i nosaltres també ens anirem insistint. La segona té a veure amb una sanció monetària que els han posat a alguns dels companys que fa 2 anys van participar en la Intifalla i, bueno, Francesc informarà sobre això i sobre la recaptació que s'està fent, no? No, és molt poc el que cal dir, perquè l'únic que cal dir és que vàrem acordar que entre tots replegaríem els 720 euros que crec que es suma a totes les sancions per reintegrar-ho als denunciats. I Emili Penya és l'encarregat d'anar recaptant ixa pasta, o sigui que... Ah, bueno, sí. Bueno, pues si no ho sabeu, fa 2 anys, en la Intifalla de fa 2 anys, els companys estaven en la resta de la Intifalla protestant i la policia autonòmica va anar i els va apartar i els va fer un acte una proposta de sanció que 2 anys després ells van intentar recórrer, intentaren per tots els mitjans que li llevaren les sancions, però finalment la conclusió jurídica va ser que li hiciera més car el recurs que la sanció, per la qual cosa ells desistiren ja de recórrer-la i 2 anys després li s'ha arribat als seus comptes corrents un embargament que li s'ha detragut 120 euros a cadascú. Això és l'efecte de la llei Mordassa. Sabeu que és un dret fonamental la llibertat d'expressió, de reunió i de manifestació, però que a través de normes administratives, com és la llei que va treure el govern sobre les qüestions en les que el policia podia decidir si hi havia alteració de l'ordre, etc., pues poden presentar una proposta de sanció per les causes més diverses, de tal manera que al final aconsegueixen que la gent a l'eixir al carrer se ho pense i quan un policia li diga alguna cosa, pues és que correguen, perquè si no, si l'enxampen li posen 120 euros o més, perquè poden arribar a ser sancions fins de 6.000 euros. O sigui que estem fotuts, companys. Gràcies. Ja ho he dit, no? Cada un posarem 10 euros i ja està. Intentarem arribar als 720 euros per tal que als companys no li costi res. Bé, l'última volta que es vam veure, vos vam comunicar que havíem demanat una reunió de la Comissió de Seguiment de l'ERO i també que estava en marxa les relacions que tenim a través del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació a través de la representant dels treballadors que n'hi hagi, de la representant sindical, que és Lola Navarro, que avui ens acompanya i que ahir va tindre un dia llarg en el Consell per triar la nova directora general. De la Comissió de Seguiment vos hem de dir que aquesta reunió es va fer, que van vindre els liquidadors, va vindre el secretari autonòmic de Comunicació i no va vindre ningú de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. No va vindre perquè entenen que no formen part de la Comissió de Seguiment d'un ERO que va firmar una empresa anterior i, per tant, ells ja han deixat clar que aquestes reunions no vindran. Els liquidadors diuen que la Comissió de Seguiment estan disposats a vindre i a alçar acta i d'aquesta primera reunió s'alçarà acta, però evidentment ells no van a contratar a ningú, per tant, aquesta comissió de seguiment pot tindre una repercussió limitada pel que fa a l'aplicació del punt 6 de l'ERO.
I la bisagra entre aquests dos organismes, que és el secretari autonòmic de comunicació, ens va dir que, bueno, que allò que nosaltres diem de una volta n'hi ha sentència que s'apliqui la clàusula 6 de l'ERO, pues que ell entén que com la sentència està recorreguda al Suprem, no és ferma i per tant també és discutible. ¿Vale? Per tant, ens vam quedar en una reunió així empantanada, en la que el seguiment pot tindre una repercussió limitada pel que fa a l'aplicació del punt 6 de l'ERO. I la bisagra entre aquests dos organismes, que és el secretari autonòmic de comunicació, ens va dir que, bueno, que allò que nosaltres diem de una volta n'hi ha sentència que s'apliqui la clàusula 6 de l'ERO, pues que ell entén que com la sentència està recorreguda al Suprem, no és ferma i per tant també és discutible. ¿Vale? Per tant, ens vam quedar en una reunió així empantanada, en la qual intentàvem avançar en que si el que n'hi ha que aplicar és la llei i la clàusula 6 de l'ERO, i n'hi ha una sèrie d'informacions que en aquests moments està en mans de l'antiga empresa, com són, per exemple, l'antiguitat que n'hi ha o la gent que va passar a oposició i tot això, que això era important, aquesta informació era important de cara a fer futures borses de treball i aplicar prioritats i aplicar preferències, que tota aquesta informació se trasbassara a la futura empresa perquè pogueren aplicar baremacions i borses de treball conforme als interessos dels seus treballadors. Tot això requereix de la conformitat de cadascú dels treballadors, perquè és informació confidencial conforme la llei de protecció de dades. Per tant, estem en aquest moment en el que probablement quan se convoqui alguna borsa de treball, una de les coses que es dirà és si tu autoritzes a que l'anterior empresa trasbase aquesta informació. Però estem en una primera reunió de la qual encara no n'hi ha acta signada, de les quals, de les 3 pates que tenia que haver ahir, n'hi ha només 2, i una d'aquestes pates, que és la Secretaria Autonòmica de Comunicació, també ens diu que fins que no n'hi hagi una relació de llocs de treball a la corporació, no se convocaran borses de treball per a no crear falses expectatives. Per tant, estem ahí. I estem en l'altre escenari on els representants dels 3 sindicats que tenen representació en el sector públic i instrumental per més d'un 10% estan intentant avançar en arribar a una postura que puguen presentar al ple del Consell Rector, al Consell Rector, per a que se convoquen el més prompte possible les borses de treball, que és el que realment ens interessa, convocar les borses de treball que siguin compatibles amb el que diu la llei i amb el que diu la clàusula 6ena de l'ERO. I no n'hi ha més. Això és la informació i el treball que estan fent. Es consta que estan fent molt de treball, reunint-se i intentant presentar una proposta que siga assumible per part del Consell Rector. N'hi ha una primera voluntat per part del Consell Rector de treure 59 llocs de treball de la corporació únicament, no de la part productiva ni de la societat. La societat encara no està constituïda, per tant això serà una segona fase, però ells han presentat damunt la taula 59 llocs de treball on n'hi ha part d'equip directiu i on n'hi ha treballadors de lo que seria la part de baix, i sobre això és sobre el que s'està intentant avançar, però el que vos diem és que tots els esforços estan orientats a que se puguen fer borses de treball i que s'apliqui el que nosaltres pensem que s'ha d'aplicar, la clàusula 6 i la llei, ¿vale? I en això estan treballant. I en això tindrà que també acarrear la futura directora general que van triar ahir, si passa el filtre de les Corts. Per tant, jo molta més informació avui no tinc que transmetre. No sé si la resta de sindicats teniu alguna cosa a dir, voleu participar en alguna cosa. Entenc que, si no diu el contrari, tots els sindicats han presentat recurs al Suprem de lo que és a la resolució de l'Audiència Nacional, i que això seran entre 12 i 18 mesos i, per tant, la sentència no és ferma als nivells que se considera que no és ferma. Com ja vos vam dir, les reunions aquestes, les convocatòries tenen la finalitat d'insistir i d'informar. No n'hi ha molt més informació. Si no voleu, tanquem aquesta concentració. Esperem que el diners li arribi prompte als companys i mos emplacem per a d'ací un mes a veure si n'hi ha més novetats. ¿Vale? Bueno, com a afectat, ja anticipadament vull donar-vos les gràcies a tots per la col·laboració. Realment és com l'ha explicat Francesc, però va ser un poc més cruel perquè l'argument per el que se'ns denunciava era per alteració de l'ordre públic a les 2:30 d'un dia de mascletà en un carrer adjacent a la plaça de l'Ajuntament. O sigui que alteràvem el públic un animalà, clar. Com estava tot tan tranquil·let, doncs nosaltres érem els alborotadors. Sí, és l'anècdota i l'excusa zàfia que es va buscar la policia per a
mitjançant l'ordre de la Rita, que allà se pudra on estiga, ens van denunciar als companys que estàvem allí, ¿vale? Volem solucions! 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 Volem solucions!